Me grabo, me registro. Hay algunas cosas importantes que tienes que entender. T'hem entès, Alicia. Ho sento molt. Rebeca? Rebeca, contesta-me. He d'entrar allà dins i posar cara de felicitat perquè em retiren. No vull, Julieta. Hola, Carmen, com estàs? Remei? Remei, sisplau, obre'm la porta. M'agrada molt fer classe. Mirar de transmetre els meus coneixements i l'experiència a noves infermeres. Sobretot perquè jo estimo aquesta professió amb devoció. Llavors he sentit una compassió tan bèstia, Alicia, però tan bèstia que no ho he pogut evitar. M'he aixecat i l'he abraçada. Prendre pel sac el protocol. Carmen, tu hija està preparada per a ese. I tenemos que ajudar-la. A més, també et podem ajudar perquè comencis un procés terapèutic amb un psicòleg. Pel tabac i també per la qüestió de l'acumulació. No puedes encerrarte en casa, y menos la primera semana con la colostomía. Es importante que te enseñemos a cuidar el estoma, que sepas muy bien cómo proceder en cada caso. Que entenguin que ser infermera és una professió en constant creixement humà i científic. Quizá no podamos salvar una vida, pero la cuidamos hasta el final. Saps quin és el nostre lema intern? Sempre hi ha una companya. Passi el que passi, sempre hi ha una companya.